regidor, delegat, companys, companyes, molt bona tarda, benvinguts tots, totes, a aquest acte que ja forma part del que és el ritual que cada any fem, que ens fem com a homenatge a totes les persones que us jubileu, que us heu jubilat en el curs 21-22 i que heu estat fins a aquest moment treballadores, treballadors d'educació, des de les diferents posicions, perspectives, no només des de l'àmbit de la docència. Jo crec que això uneix molt. Treballar per educació a la ciutat forma part d'allò que més orgull pot generar dintre de les 1.000 professions a les que ens podríem dedicar. Heu vist? La veritat és que avui és una festa. Vull presentar-vos, s'han presentat sols, no?, els alumnes de segon de batxillerat de l'Institut Milà, Milà i Fontanals, i ja us demano un aplaudiment també per al seu director, el Joaquim, que ens acompanya, i el professorat que ha acompanyat, perquè realment han treballat de valent, amb molta il·lusió, per preparar aquest acte. Un aplaudiment. Ho conduiran ells, ells han preparat la sessió, per tant, doncs, estem a les seves mans. Jo només, això, donar la benvinguda i agrair en nom de tot el sistema doncs, tota la dedicació, el compromís, l'entrega i la dedicació que heu tingut de ben segur al llarg de tots aquests anys. Està ple d'amics i amigues, després tindrem la possibilitat d'acostar-nos i de saludar-nos més directament. Fins aviat, seguim. Gràcies. Bona tarda, som la Urgell Serrat i el Sergi Viabrigà i avui us presentarem aquest acte. Juntament amb els nostres companys i companyes us acompanyarem a través de les actuacions. Començarem amb unes paraules del senyor Pere Masó, delegat d'Educació de Barcelona, a qui demanem, si us plau, que pugi a l'escenari. Gràcies. Bona tarda a totes i a tots. Vull primer de tot afegir les paraules de la gerenta de felicitació de l'Institut Milà i Fontanals i de l'alumnat de batxillerat, del batxillerat escènic. Això demostra que en el nostre país, a la nostra ciutat, tenim molt i molt i molt de talent. Per tant, l'enhorabona pel centre i l'enhorabona per tots els companys i companyes de l'institut que fan aquesta feina. Avui és un dia important en majúscules. No estem en un centre, en un acte d'aquells dels que anem fent, a més, al llarg del curs, sinó que avui ens reconeixem totes les persones que treballem i que hem treballat per l'educació dels nostres infants, del nostre jovent i de les persones adultes. I que ho fan des de diversos àmbits, alguns des de la docència, d'altres des de la no docència. Ens reconeixem a través d'aquells i aquelles que hi han dedicat el seu temps, el seu esforç i la seva expertesa. Som, per tant, en un acte educatiu per excel·lència, com és destinar una estona a agrair la dedicació de les persones jubilades. En primer lloc, com ja he fet abans, permeteu-me que donar les gràcies a l'Institut Milà i Fontanals, que són un exponent del saber fer del nostre alumnat i sobretot del nostre professorat. Diu un proverbi africà que per educar un infant cal la feina de tota la tribu. Educa tota la tribu, i la tribu som tots i som totes. Totes aquelles que participem amb rols diferents i complementaris en l'educació, des de la persona que obre l'escola fins qui la neteja, passant pel personal docent i no docent, per qui dona servei i suport a l'alumnat i al centre. Però la tribu també és l'entorn, la societat en la qual l'escola, cada escola, està immersa. I estem davant d'una societat canviant que exigeix nous reptes a aquells que ens dediquem a educar.
Per aquest motiu, cada vegada més, cal que ens acompanyem totes i tots en aquest camí. Per això som conscients que un dels trets característics de la som conscients que un dels trets més característics de la vostra feina ha estat la capacitat d'adaptar-vos a les noves situacions. Som una generació que des de l'àmbit educatiu heu estat testimonis i protagonistes dels grans canvis polítics, socials i tecnològics del país i n'heu hagut de fer partícips els vostres alumnes. Durant el temps de la vostra activitat professional, el rol de personal docent i la del no docent ha canviat, ha anat canviant en funció d'allò que la societat ens demanava. Heu adoptat un compromís social que ha anat més enllà de les aules per treballar amb les famílies per aconseguir que cada un dels nois i les noies trobés el seu camí malgrat les dificultats i l'entorn. Heu participat activament en la construcció dels projectes de vida de moltes generacions, d'infants i de joves. Us devem molt i, per tant, us ho volem agrair. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies al senyor Pere Masó per les seves paraules. A continuació, us oferirem una escena d'una peça de modalitat. En el nostre institut hi ha diverses assignatures de modalitat, com pot ser cultura audiovisual, publicitat i arts escèniques. En aquesta escena hem volgut agafar totes aquestes modalitats i posar-la en una escena. L'escena es titula Reveal. T'agrada l'art? Sí. T'agrada escoltar música? Sí. Tens un minut lliure? No. Quantes vegades no has tingut clar el teu futur? Moltes vegades. Quantes vegades sobrepenses les coses en un mateix dia? Moltes vegades. Creus que és perquè t'importa massa allò que els altres pensen de tu? Suposo. Busques encaixar amb la gent del teu costat? Suposo. Creus que la societat ens pressiona per ser de manera determinada? Suposo. Ets obedient? Suposo. I rebel? Soy rebelde porque el mundo me hizo así. Com va ser el teu primer petó? Merda. Et portes bé amb els teus pares? Merda. Com et veus d'aquí a 10 anys? Merda. Quants anys tens? 16. En quina aula estàs? 16. Quantes vegades has intentat aprovar matemàtiques? 16. Quants amics tens? 0. De l'1 al 10, com puntues el teu cos? 0. Algú et critica a les teves espatlles? Sens dubte. Algú t'odia? Sens dubte. Acabaràs sota un pont perquè no serveixes per res? Sens dubte. A Frozen ets Tim Christoph o Hans? Sens dubte. A quants països has viatjat? 6. Quants records bonics tens del teu avi? 6. Estàs satisfet amb la teva situació financera? 6. Quants batecs fa el cor en un minut? 60. Com et sents quan els teus pares es barallen? No ho sé. Quantes vegades has volgut fer dansa i ta mare no t'ha deixat? Moltes. Quantes vegades el teu pare es va negar a comprar-te una nina? Moltes. Quantes vegades no et vas comprar una peça de roba per por al que opinessin els altres? Moltes. Quantes vegades has plorat i t'han dit que els homes no ploren? Moltes. Quants cors tens? 3. Quants pares tens? 2. Vols anar a viure a Noruega? Tinc fred. Què et ve de gust ara? Nesquik o Fanta de llimona? Tinc fred. Quina hora és? Tinc gana. Quin és el teu color preferit? Tinc gana. Què t'estimes més, si a casa o de festa? A casa. T'agraden els animals? Per descomptat. Hivern o estiu? Estiu. Estàs enamorada? Què? Tindries fills? Què? Què és millor, estar soltera o en parella? Què? Et penedeixes d'alguna cosa del passat? Per descomptat. Et fan por les aranyes? No. I les serps? No. I les paraules? Saps quantes pestanyes tens? No. Saps quan et madeixen els dits? No. Creus que agrades a la gent? No ho sé. Canviaries el teu físic per una altra persona? No ho sé. Si cau sabó a terra, el sabó és brut o el terra és net? No ho sé. Creus que si gires els ulls cap endins pots veure el teu interior? No ho sé. Quin tipus de persona et consideres? No ho sé. Tens por moltes coses? No. A la mort? No. A la foscor? No. Has sentit insuficient?
No. Creus que Adele és la millor cantant de la història? No ho sé. Com funciona el govern? No ho sé. Si tens tres carmels i sou quatre persones, qui se'ls ha de menjar? No ho sé. Què faràs després de Batxi? No ho sé. Creus en les segones oportunitats? Potser. T'agraden els filipinos? Sí. Escoltes quan la gent et parla? Sí. Quants mesos fa que va marxar? Sí. Has deixat de dependre d'ell? Potser. T'agrada que et diguin que balles bé? No ho sé. Aconseguiràs el teu somni? Calla. T'estima per com ets o s'aprofita de tu? Calla. Estàs satisfeta amb la mida dels teus pits? Calla. Orientació sexual? Calla. Per què? Merda. Què opines sobre la policia? Merda. T'agradaria expressar-te millor? No. A qui li importen els teus disgustos? No ho sé. Alguna vegada no has pogut més? Silenci! Tens por? No ho sé. T'agradaria agradar més a la gent? No ho sé. No ho saps? No ho sé. T'agradaria agradar-te més a tu mateix? No ho sé. Per què no ho saps? No ho sé. Ho hauries de saber? No ho sé. No ho saps? No ho sé. Però llavors què és el que saps? No sé res. Ara veurem un vídeo de l'Associació de Mestres i Professors Jubilats Reia, un grup de mestres i professors que us conviden a que participeu en les seves activitats i poseu la vostra experiència al servei de la comunitat educativa. Actes com aquests en fem uns quants durant l'any i ara que sortirem de la pandèmia doncs els programarem amb més precisió, però hi ha d'altres activitats i d'altres actes que funcionen durant tot l'any i que els organitzen els propis grups amb si mateixos, perquè els grups són l'ànima de tota l'associació. Reia és una associació de mestres, docents jubilats, que fa uns 10 anys que va néixer. La idea és trobar-nos un grup de docents que ja estem jubilats per fer activitats. El grup, l'associació Reia, va començar pensant molt en el tema del voluntariat educatiu i en el tema de la política educativa, que nosaltres, com a persones que ens hem jubilat, tenim una expertesa i un coneixement que podem aportar al funcionament de l'educació, doncs la nostra saviesa. I també molts de nosaltres pensem que la nostra etapa no s'ha acabat amb la docència, sinó que podem col·laborar a les escoles, amb institucions, fent voluntariat educatiu. Però no deixem de tenir grups que vulguem gaudir d'aquest món de jubilats i del temps lliure. Llavors tenim grups per fer activitats com, per exemple, passejades, un cop al mes fem una passejada. Tenim grups d'activitats que fem sortides, organitzem cinefòrums, organitzem trobades artístiques. A continuació, l'Ona Casals interpretarà la cançó Once Upon a December amb Fiona Pujadas al piano.
Ara seguim amb un altre vídeo on us presentem a la Montse Gomis, pintora, gravadora i professora de l'Escola Massana que es va jubilar l'any passat. És l'autora del gravat que rebreu com a obsequi, una edició limitada del seu gravat a l'Aiguafort, sobre planxa de zinc, teixint el temps. Ella mateixa us ho explica ara en el vídeo que veurem. Un vídeo que està fet per Miquel Alcázar, exalumne d'un altre centre d'ensenyaments postobligatoris de la ciutat. L'EMAP, Escola de Mitjans Audiovisuals de Barcelona. El temps és algo, és una abstracció, se te'n va de les mans, no? L'art en particular jo penso que és una manera d'atrapar el temps, també, el que se te'n va, no? I és sabidoria, al final. El temps el que ens ha de donar és sabidoria, no? Passen els anys i penso que el que has de guanyar el temps és sabidoria. Els meus gravats tenen que veure amb la meva pintura, sempre. Treballo per sèries i normalment faig sèries de gravats. Per mi l'art s'aproxima a la llibertat, és el que busco. Penso que l'art necessita de la llibertat de l'ésser. Jo he tingut la fortuna d'estar en una escola
excepcional, com és l'Escola Massana, i donant classes en un taller. El taller és un món que es mou sol, i de mi potser el millor han estat alguns alumnes excepcionals que he tingut, que han passat pel taller. Això ha sigut el millor de la meva experiència com a docent. Aquest gravat de per l'acte de les persones que es jubilen és una reflexió que simbolitza el pas del temps, un gran enigma, que l'anem teixint dia a dia i es converteix en sabidoria. A partir d'aquest moment, teixirem amb joia el nostre temps. A continuació, per obsequiar amb aquest gravat a totes les persones que us vau jubilar el curs passat i que avui protagonitzeu aquest acte d'homenatge, demanem que pugin a l'escenari A. L'il·lustríssim senyor Pau González, regidor d'Educació de l'Ajuntament de Barcelona, el senyor Pere Masó, delegat d'Educació de Barcelona, la senyora Mercè Massa, gerent del Consorci d'Educació, la senyora Cecília Vallès, inspectora en cap de Barcelona Ciutat, la senyora Eulàlia Esclapés, directora d'Educació i Territori del Consorci d'Educació. Ivan Curto, cap de l'àrea de Recursos Humans i Organització. I l'estimat senyor Joaquim Teixés, el director de l'Institut de Milà i Fontanals. Altres, els noms, els noms. De res, home. Per facilitar aquesta part de l'acte, cal que les persones que pugin a l'escenari siguin en ordre a les que anem nombrant. Nomenarem en primer lloc aquelles persones que havien confirmat la seva assistència i després a les que no ho havien confirmat. Un cop a dalt farem una foto. Molt bé. Sònia Leonor Aguilera, Núria Alberic Artral, Emma Alonso Pont, Isabel María del Amo Sierra, Marina Andrés Aragonés, Aranza Aritmedi Murigondo, Antonia Arriaza. Molt bé. Espera, perquè pugin. Que pugin tots. No, quan passi. D'acord. O sigui, que vagin pujant, no? Aneu pujant. Moltes gràcies. Quan pugeu per aquell costat. Sí. No per les escales, per aquí. Gràcies. Tirem cap aquí, cap a la foto. Abans de tot dir que intentaré dir tots els noms bé, encara que a vegades és una mica complicat, però ho intentaré dir tot bé. Carles Ayala Poig, Maria Àngels Balanya Maimó, Antònia Barbeig Fabregat, Leonor Voladeres Colomines, Lourdes Bonvei Cullell, Maria Dolors Boig Mestres i Maria Carme Branxadell Galló. Espero haver-ho dit bé. Gràcies.
Pueblo, muy bien. Que es vagin preparant i el segon grup, saps? Perquè així, si no, no ens passa res. Sí. Ara numerarem el següent grup perquè es vagin preparant sí. Mentre es fan la fotografia. Digues, Urgell. Oriol Busquets Prat, Francesc Xavier de Cabo Ramón, Rosa Caldero Arcos, Dulce María Campillo Romeu, José Ramón Campos Lamarca, Mercè Carles Torrents i Pere Claret Ratera. Doncs ara diré el següent grup perquè vagi pujant i es vagi preparant. Així que María Pilar Comas Delgado, Carmen Consuegra López, Natividad Cuy Godina, Agnès de Yasguirre Maura, Teresa Domínguez Moreno, Mercedot Padros i Montserrat Eguigaray Gómez Martínez. Gràcies. Vale, el següent grup que es vagi preparant són Montserrat Esper Fortuny, Estefania Expósito García, Vicente Falcón Villa, Montserrat Fando Mestre, Marta Faus Riera i José Luis Fava Figueres. Hola de nou, cridarem, bueno, direm el següent grup. Maria Josep Fernández Martín. Maria Dolors Franquesa Sabater. Anna Froudman Corratxan. Perdó, em costa una mica. Mercè Gaja Lazaro. Susana Garaizabal Martínez de Tejada. Glòria García Balló i Maria Dolores García Medina. El següent grup són Margarita Gavilán Famadas, Xavier Gil Freixades, Esperanza Gil Granell, Marta Gómez Berlín, Mercè Gómez García, Elvira González García, María Dolors Gracia Espinosa. Bueno, ara direm el següent grup, com cada cop diem més persones, que no es faci un tap per aquí, però bueno. Maria Dolors Grau Rovirosa. Anna Guirau Gil. Maria Montserrat Argueta Romero. Maria Àngels Hernández Grau. Concepció Ibáñez Cortés. Eulàlia Lázaro Oliveras i Carme
Linares Obón. Anem dient els següents. Carmen López Guayarte, María Nieves Lorenzo Gales, Leontina Mayol Pratginestós, Carmen Mañés Torio, Francesc Maña Uller, Sònia Mercet García i Cristina Marín Blasco. Bones, ara direm un altre grup. Isabel Martínez Estefano, Miquel Martínez Marín, Montserrat Martínez Vela, Sònia Marzo de la Torre, María Masalias Carró, Urbano José Mediavilla Díez, Juan Carlos Mendiara Barcos. Seguim. Núria Miserol Font, Antonia Maria Montero Pérez, Pilar Moreno Angulo, Maria Glòria Moreno Puello, Jordi Morral Panella, Núria Navarro González i Maria Remedios Nieto Eiris. Seguim. El següent grup, Jaume Ubiol Artés, Rafael Ojeda Martínez, Laura Urteu Palobart, Maria Júlia Ossant Simón, Maria Immaculada Palai Pibernat, Teresa Pau Ros, Avarís i Avarís Pedriguero Cabanyes. Seguim. Montserrat Perela Moreta, Pilar Pérez Riba, Luisa Pérez Rodríguez, Maria Teresa Piñero Prat, Maria Piqué Artigas, Rosa Maria Pla Maganya i Aurora Plana Petel. Doncs direm el següent grup, Jaume Prat Torrades, Rosa Pujado Lledo,
Maria de les Neus Pujol Birbé, Maria Punts i Jorda, Maria Isabel Quílez Gil, Carmelo Ramírez García i Hortensia Ribas Soler. Seguim amb Maria Ángeles Ribeiro Esmel, Maria Isabel Rivera Belda, Gemma Rivera Colom, Alexandra Rigol Quadra, Maria Carmen Ripollès Olivert, Isidora Ribas Torrado i Anna Romeo Arquer. Següent grup. Eulàlia Ros Vilanova, Maria Carmen Roy Valilla, Maria Mercè Rueda Martínez, Raquel Ruiz Curiel, Maria Teresa Sabadell i Serra, Maria Elena Sánchez Soria i Maria Jesús Sánchez Balbuena. I ara seguim amb la Maria Teresa Sant Salvador Jové, Maria José Sardà Vidal, Marta Cerqueda Fernández, Maria Pilar Sarroca Diez, Maria Isabel Suárez Vázquez, Montserrat Tarrés Llopart i Luisa Terrades López. I Maria Teresa Torrades Blanquer. No, Torrades no, Torres. Ja queda menys per acabar. Carme Torres Saurà, Joan Trobat Altarriba, Montserrat Vidal Casellas, Rosa Maria Vidal Cucurella, Joan Àngel Vidal Escales, Concepción Vila Esteves, Albert Vilanova Boqueres i Noema Villar Ungnés. I també Marc Isbert Roca. I també Isabel García Mor. Sí, ah, i ja està. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. Ha sigut molt maco. I ara el nostre company Adrià Vicente us oferirà una lectura d'un text el qual parla de l'ensenyament i dels professors. Moltes gràcies. I ens llevarem a 6:45 del matí pensant i assajant com enfocarem les classes. Els grups, com arribaran ells, com ens sentirem nosaltres? Com explicarem això tan difícil d'explicar perquè sigui clar i fàcil? I veure'ls en conjunt i al mateix temps veure cadascun la seva existència individual i irrepetible. Les seves necessitats amb les seves motxilles plenes d'esperança, dificultats, entrepans, notes per escriure. I quan arribem i els mirem als ulls, sempre succeeix quelcom inesperat i aquesta és la part que enganxa. Poder fer jazz amb l'altre. Amb d'altres que estan vius i que estan amb tu i que et sorprenen. I dels que quan aprens, tot i que estan amb tu i que et sorprenen, i dels que aprens, tot i que en principi siguis tu qui els ensenya, i veure'ls créixer i marxar, i jo vaig tenir el seu germà o germana, i que desperts i que intel·ligents, i com ens ho farem perquè s'integri amb la resta de companys? I com és possible que ningú vegi aquest alumne que s'adix a batzejades al nostre davant? I què li podem aportar a nosaltres que l'ajudi a ser la millor persona possible i dotar-lo de les eines útils que l'ajudin a desenvolupar-se a la vida al mateix temps que li ensenyem arts, ciències i a moure el seu cos, a inventar històries i a pensar, a raonar, a veure l'altre de manera justa, a respectar qualsevol ésser humà i com ens ho farem perquè aquesta energia ingent que utilitzem per ajudar una mica a l'altre a construir-se a si mateix no ens guanyi i ens apagui quan tot allò que intentem no dona els resultats que esperàvem. I consolar plors. I abraçar quan és necessari. I marcar límits amb fermesa tolerant. I avaluar sense jutjar. I transmetre allò que en un principi ens va fer voler dedicar-nos a aquesta, la millor de les professions. Que va ser el plaer d'encendre en els altres la llavor del coneixement, la flama de donar-se de quelcom del que abans no n'eres conscient, passar del desconeixement al coneixement, i el plaer en donar-lo i el plaer en rebre'l. I potser algun d'ells, talment com nosaltres vam fer, reculli el testimoni i segueixi els nostres passos amb el mateix amor i la mateixa cura de quan nosaltres ens reinventem i gaudim d'una vida nova més enllà de les aules. Segur que algun d'ells ho farà. Moltíssimes gràcies, Adrià. I ara convidem a pujar a l'escenari el regidor d'Educació de l'Ajuntament de Barcelona, Pau González, que tancarà l'acte. Moltíssimes gràcies. No se m'acut un millor... No veig a ningú, eh? Aquesta sala. Confio que encara hi sigueu. No se m'acut un... Ara, així ens veiem una mica més les cares, ens podem... Gràcies als companys i companyes del control tècnic. No se m'acut un millor homenatge pels mestres, profes, personal d'administració, per tothom que ha passat per les escoles, que aquest que hem viscut avui, que era l'alumnat, reconeixent, agraint, felicitant per la feina que heu fet. Des de l'Ajuntament, des del Departament, des del Consorci, també us reconeixem, us agraïm la feina, però molt més valuós això que acaba de passar aquesta tarda, que us endueu tots i totes vosaltres. I us he de dir que quan, just quan arribava m'he trobat un parell de professores meves, un parell de professores meves, aquí he tingut el gust de donar l'obsequi, crec que perquè han fet alguna trampa aquí a la cua, però en tot cas...
també en primera persona del singular, no només en nom de la ciutat, moltíssimes, moltíssimes gràcies. Crec que heu fet, que teniu una de les professions més precioses que existeixen. Precioses per bonica i precioses per valuosa. Aquest acompanyar el créixer, aquest acompanyar persones que estan trobant i despertant la seva vocació, aquesta, no sé com ho deia ara l'alumne que feia la lectura, aquesta posar límits amb fermesa raonada, no me'n recordo com ho ha fet servir, però tot aquest acompanyament que feu durant tants anys sent autèntics referents, autèntics influencers, que es diria avui en dia, dels infants i joves d'aquesta ciutat. I és que l'educació sempre la pensem des del posar al centre els infants, els joves, les persones que estan rebent l'educació, en el cas dels que veniu també de formació d'adults, però vosaltres sou els i les imprescindibles per construir aquesta educació pública de qualitat en català i que ajuda a tenir una ciutat millor. Totes les transformacions que ha viscut aquesta ciutat, aquest país, han passat també per l'escola i heu sigut vosaltres una de les palanques de canvi, les palanques de transformació més importants que tenim. I per tant, absolut agraïment i espero, jo fa un any vaig fer aquest mateix homenatge en petitet al personal de l'Institut Municipal d'Educació i vaig dir una frase que no sempre encaixa, però que jo la dic absolutament d'acord, que és que ara que passeu a millor vida, i ho dic literalment, espero que gaudiu moltíssim d'aquesta nova etapa. Espero que gaudiu en plenitud d'aquesta etapa, que ho feu amb les persones que estimeu i que us estimen, que ho feu el millor acompanyats possible, que ho feu recuperant totes aquestes hores que heu dedicat a l'educació de la resta, no?, de la comunitat, d'aquesta tribu, d'aquesta ciutat educadora. Heu dedicat moltes hores a aquesta ciutat i per tant espero que aprofiteu ara aquesta nova etapa, que tindreu una mica més de temps per vosaltres, que l'ompliu i sobretot que sigueu molt, molt feliços amb les persones que us estimeu. I per acabar, també vull fer un agraïment específic a l'alumnat, a la direcció, que té un club de fans aquí darrere les bambalines, a tot l'institut que ha omplert aquest homenatge de sentit, no? Jo ho deia, crec que és un dels homenatges més bonics que es poden fer als mestres i al personal de les escoles de la ciutat, que siguin el propi alumnat qui us ho agraeix, qui us ho reconeix, i per tant també agrair moltíssim a l'Institut Milà i Fontanals, a l'alumnat i a tot el claustre aquesta possibilitat. Poca cosa més a afegir, insistir en aquest desig de felicitat i que sempre Barcelona us estarà en deute per tota la feina que heu fet. I més, quan a més us heu hagut de jubilar, probablement en un dels cursos més difícils de gestionar de les últimes dècades. I per tant, també un agraïment no només a tota la trajectòria, sinó també a l'especificitat del moment dificilíssim que heu hagut de viure en aquesta etapa final de les vostres carreres, que encara era més difícil poder tenir les escoles obertes i per tant agrair-vos-ho molt, tant els que estàveu a les aules, els que estàveu fent l'administració als centres, els que estàveu també als serveis centrals del Consorci, estiguéssiu on estiguéssiu, gràcies per la carrera, però també gràcies per aquest final que no us ho ha posat gens fàcil. Res més, moltíssimes, moltíssimes gràcies. Ja heu sentit, moltes gràcies per la paciència i ara ens acomiadem amb l'actuació Exhaling Hail. Ens ha agradat molt estar aquí i esperem que hàgiu passat un bon acte. I recordeu que al sortir hi ha una mica de coca i unes copes de cava. Mm-hmm.
I was a moving thing before I was a human being. I was the ice before it melts. I was the tree before it fell. My dear, come near. Do you understand what is happening? Crawl beneath the earth to feel a hunger and a thirst. If you could fly and be the bird, then you would see the forest burn. My dear, come near. Do you understand what is happening? Stood and somehow calm within the madness of a storm, with no solution for the scare, tasting pollution in the air. My dear,